En primer lugar, ara n'ha dit com diu la cançó, tornar a cantar com abans quan érem grans, tornar a sentir, tornar a entrar a la biblioteca, al teatre, tornar a trobar totes aquelles coses. L'espai, aquell espai que ens van deixar per fer teatre, aquell teatre que nosaltres volem, que imaginem, que sentim, que estimem, i tornar a fer-ho junts, tornar a sentir aquelles coses, trobar-se altre cop, tornar a sentir, tornar a pensar, tornar a cantar, tornar. I és per això que tornar a entrar a la biblioteca i trobar-se aquesta obra, amb el Luis que torna a casa, estan d'exirant, en francès, desgarrafir en castellà. Tantes llengües parlades. I és per això que també es compartim aquesta llista de músiques que... That her dark hair would weave a snare that I might one day rue. I saw the danger, yet I walked along the enchanted way. Fustes, grades, pintures, sorra, focus, equips, tècnics, assajos, actors, que hem estat escoltant mentre treballàvem al nostre teatre de nosaltres. ¿Quiere responder?